Ens trobam al centre neuràlgic del poble de Santa Margalida, al final del carrer anomenat com el monument del qual xerram. La plaça Major fou construïda a finals del segle XIX. Abans formava part del corral de la rectoria, que li deien el clos de la rectoria, perquè estava tot tancat amb un marge. Aquest terreny es va vendre a principi del segle. Fins als anys 80, enmig de la plaça hi havia un cadafal on la banda de música tocava cada diumenge, i especialment els dies de festa. Al costat de la plaça hi ha un petit jardinet. Aquest alberga una estàtua de la Beata, obra realitzada per l'escultora Remigi Corbet l'any 1974. L'any 2009, l'Ajuntament dugué a terme una remodelació d'aquesta zona i posà una gerra de ferro en diferents trossos, a manera de jardineres. Veïnat de la plaça, l'any 1999, sembraren dins un regol de terra una olivera. La soca dona testimoni que és molt vella o que té molt d'anys. Està a l'indret de la costa que, com diu el vicari Rubí, és finestra oberta per mirar un puig major i la serra on degué néixer. La plaça del poble és un lloc de reunió per molts de joves. A part, es realitzen dos mercats setmanals, un dissabte i l'altre dimarts. És un bon lloc per trobar-te amb amics o anar a berenar a un dels bars del costat.